Vale, bon dia, jo sóc l'Alejandro i sóc estudiant a la Facultat Pere Tarrés de la doble titulació del grau de Treball Social i el grau d'Educació Social. La raó per la qual estic cursant aquesta doble titulació és perquè trobo que les dues formacions són molt complementàries entre si. El que més destacaria són les pràctiques. És el ventall de pràctiques que ofereix la facultat que m'ha permès poder conèixer diversos àmbits que m'han agradat molt i, en concret, l'últim àmbit on he desenvolupat les meves pràctiques, que és l'àmbit de la salut mental, que la veritat és que m'ha agradat moltíssim i m'encantaria poder-m'hi dedicar professionalment. En relació a la facultat, el tracte humà i el tracte proper amb el professorat i la resta dels professionals que hi treballen, perquè sempre hem pogut comptar amb l'ajuda quan l'he necessitat, i és aquest tracte personal i humà tan proper el que jo crec que és el principal actiu de la facultat. Serien l'acompanyament, l'empoderament i el compromís. Jo sóc social, i tu?